convocat una conversa entre Marit Jordà i jo. Soc Teresa Granda, soc conservadora de la casa i he tingut el privilegi de treballar amb la Marit en aquesta exposició. Però jo m'estic encomanant una mica de Marit Jordà i m'agrada fer entremaliadures i hem decidit que en farem una conversa per la tangent, és a dir, no farem una conversa. Si us sembla, comencem. Jo considero que és tan important fer un poema com fer una litografia o etc. Aquest llibre va sortir quan les primeres jornades catalanes de la dona. Això ja és una no sé quantena edició que van fer amb les Pumes des d'Amposta, que tenia jo una bona relació. Començarem amb una cançó de Bressol per espavilar una nena. Ull a la corda, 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 esquiva la tralla, fuet, fuet. Mira a la dreta, a l'esquerra, al davant i al darrere. Amaga, salta, corre, vola. Aprèn karate, mecànica, dansa, i no vagis a competir, triomfar, triomfar. Porta però el cap alt, amunt, però avall. No tingues por de tenir por de pors. Viu amb els 5 sentits i els 7 i els 20. Entrena't a obrir i tancar, a entrar i sortir. No dones per costum patir patum, ni acceptes perquè toca, toca, toca. Demana per parir dignitat, potestat. Agrair-vos realment des de Tarragona o des de diguem, l'extrarrari de la ciutat, la possibilitat també de ser-hi en el que ha sigut una experiència que ens ha portat per un camí llarg de fa ja molt temps, que ens ha permet participar en tots els arguments que justificaven aquest projecte. A l'institució, no? Jo crec que si ja hem posat, no, diguéssim, una mena de, no sé, un peu diferent, una manera de tractar el món, d'interpretar el món a través d'obres d'artistes com a tu, ja al museu, aquesta aportació que fas ara, que transforma també la nostra manera de mirar, no només a les obres d'art, sinó també a la història i els contextos en els que les obres han creades, és molt important. I només volia donar-te les gràcies de part del MACBA i de part de tots els que hem tingut la possibilitat de, no, de ser testimoni de la teva aportació. Moltes gràcies. Estem fent el que teníem que haver fet fa anys, però és que no estàvem junts, no ens havíem conegut, no estàvem juntes aquí les tres. Hola! Sí, bueno, hola. És que no cal. Fem publicitat ara, ja. Mireu cap enrere, quina meravella.